Thank you.
l'enllaçé. Ets el que té el canal de l'aigua, sí, no? Sí, el sí. Publicaràs? Sí, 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 vale, sí, sí. Ara està en directe ja, de fet. Ah, està en directe ja? El tuit, sí. Vale, perfecte. Pues ja, ja el veurem al canal. Molt bé, maco. Thank you.
Sí, està... Bueno, la mare estava per aquí. Ara truco. Ara truco. Sí, però que el coordinador m'ha dit que envien a l'Aran aquí, que no cal que vagis a la porta. No, pues, pues truca-li, digue-li que no, que ens l'envien aquí. Però s'ha de venir. Sí, el porta ell. Ah, el porta ell? Sí. Vale, pues ara li dic a la Marta. Vale. Vale. Vale, fins ara. Thank you.
Aleix? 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 Buh! Parador, nena. Molt bé, guapa. Thank you.
Estem emocionats, ho hem fet amb nosaltres. Pau Carrassa, coordinador tècnic de la Barcelona, Carles Martí, director global de la Barça Academy, Adrià Matamoros, Roger Manel, de la Barcelona, Guillem Castro, director del projecte global de la Barça Escola, Manel, coordinador,
passat. Ha fet mal. Okay.